La fi de 6 anys de primària mereixen una festa d'acomiadament, i això és el que es va fer en totes les escoles de primària de Cardedeu. Una festa molt semblant en totes elles, on els petits de l'escola deien adeu als grans, amb balls i cançons a dalt d'un escenari, i després d'aquest acomiadament era l'hora de jugar i de posar dedicatòries en quaderns de record o en samarretes. Els nens i nenes de 6è de primària deixaran la seva infància enrere per passar a ser adolescents i estudiants d'institut. Alguns d'ells s'imaginen com serà aquest canvi, pel que els han explicat els seus germans grans o coneguts. Les nenes i els nens que ens han vingut a explicar com ha anat com el primer dia d'institut i tot, doncs ens han explicat que no s'ha de tenir por, perquè si tenim por, doncs la gent que pensa que li tenim por doncs vindrà per nosaltres. Passadissos, aules i menjadors buits, i patis sense nens. Aquesta és la imatge que tindran les escoles de Cardedeu durant 3 mesos aproximadament, fins que a mitjans de setembre es tornin a omplir d'alumnes i noves generacions.